Tercera etapa, després de que tenim les cames madures de 400 quilòmetres en bici, avui ens toca fer una marató. Ripoll, Sant Joan de les Abadeses, el meu poble, fins a Olot. 42 quilòmetres recollint a tope. Bueno, és una incògnita, no?, perquè després de 430 quilòmetres en bici veurem com reaccionen, no sé aquests com ens apretaran, intentarem arribar, no? Un aplaudiment per ells, que són...